Bon dia a tothom. Bon dia, senyor conseller. El passat 28 d'abril el govern va fer públic l'anomenat Pla per la transició cap a la nova normalitat. És un pla que de forma molt vaga, de forma molt esquemàtica, estableix com es desenvoluparan les diferents activitats en cadascuna de les fases de la desescalada. És un document que no és normatiu, això és molt important tenir-ho en compte, és a dir, és el govern, els ministeris i les comunitats autònomes els que han d'anar implementant aquest esquema que es preveu en aquest pla. A partir d'aquí, fa uns dies, i amb un zel encomiable, la Conselleria va treure un esborrany sobre com es produiria aquesta desescalada en fase 2 en els centres educatius balears. Dic amb un zel encomiable perquè probablement la principal virtut que ha tingut aquest esborrany és que tota la comunitat educativa balear se n'adoni que és inviable el que preveu aquest pla estatal. Vostè, en resposta a la senyora Riera, ha dit més o manco que en quina posició està vostè en aquests moments respecte a l'educació 06. Jo li demanaria com veu vostè en aquests moments tota aquesta qüestió i quina és la posició de la Conselleria respecte a la resta d'etapes educatives. Gràcies. Tenim un protocol, un esborrany de protocol que, en funció de les interfaces, fases que seran donant en funció de la situació de la pandèmia, vull dir, no, teòricament se parla de 25 de maig, però dependrà de com és la situació per passar de la fase 1 a la fase 2. Nosaltres, la primera fase ja han començat, ha fet que comenci un procés de desinfectació dels centres educatius, els equips directius ja han anat i realment s'està preparant tot el que significarà l'escolarització telemàtica. La fase 2, de qualsevol manera, ja han dit una mica quina és la nostra posició en respecte a lo de 0 a 6 anys i en respecte als altres nivells educatius, sobretot el tema de batxillerat i ESO, pensam que és possible dur a terme algun tipus de tutories individualitzades i previsita o tutories en grup en funció de les possibilitats i de lo que els alumnes puguin plantejar. Pensam que això s'ha de fer en totes les garanties sanitàries. El nostre objectiu sempre serà les garanties sanitàries i la setmana que ve nosaltres pensam tornar a fer una altra ronda de reunions en comunitat educativa, en tots els sectors educatius, per tal de saber, per una part, nosaltres ja direm quina ha estat la posició de la conferència sectorial i plantejar quines són les esmenes i reflexions en respecte a aquest esborrany que serà cada vegada millorat en funció de les aportacions que se puguin fer. Per tant, cap a la normalitat que seria el pròxim curs, la nova normalitat o la normalitat que tots voldríem, estarà en funció de la situació de la pandèmia, però ja estan preparant el que serà el curs, evidentment, 2021 en tots els aspectes. Moltes gràcies. Abans he dit que em semblava que s'havia demostrat que era inviable el que preveu el pla per la transició cap a la nova normalitat en fase 2 pel sistema educatiu, perquè, per exemple, entre altres mesures, preveu aquesta disponibilitat per atendre fins al 50% dels alumnes amb assistència voluntària, de manera que els centres es poden veure obligats a tenir preparat el 100% dels seus efectius per atendre com a màxim el 50% dels alumnes. Això al preu de deixar de fer l'atenció online que s'ha posat en marxa de forma tan treballosa en els últims mesos. I tot això sense tenir en compte, evidentment, els protocols d'higiene, de seguretat, de distància social, la qual cosa fa que tot aquest panorama gairebé tindríem dintre de l'àmbit de la ficció, del que realment és possible fer en un sistema educatiu. Jo li transmetria o li traslladaria des del nostre grup la petició de que en aquesta conferència sectorial d'educació no es deixin entabanar per cants de sirena teòrics, perquè el paper ho aguanta tot, i traslladin la dificultat real de, tocant de peus a terra, portar el que preveu aquest pla a la realitat i que facin entendre, primer al Ministeri i després al Govern central, que el sistema educatiu no pot ser la solució a totes les disfuncions que crea aquesta crisi perquè no està preparat per fer-ho. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Castell. Té la paraula el conseller d'Educació. Moltes gràcies, senyor Castell. Jo tinc una coincidència total amb vostè. Evidentment, a la conferència sectorial direm el que nosaltres pensem. No m'ho deixarem entabanar per ningú, ni per cap aspecte, ni per cap persona del Ministeri. Defensaré la nostra posició de forma clara, d'acord amb aquesta negociació de la comunitat educativa, pensant que no se pot fer si no hi ha unes condicions sanitàries i pensant que les coses s'han de fer de forma adequada. Però pensam que és important dir de forma consensuada quina és la posició de totes les comunitats autònomes, perquè n'hi ha que juguen més a una situació política que a una situació realment pedagògica i sanitària, i pensant que amb aquest tema no s'hi ha de jugar. Pensam que el tema de la pandèmia és un tema molt seriós
I pensant que realment algunes manifestacions d'altres comunitats autònomes demostren un nivell de lleugeresa realment impressionant. Nosaltres durem a la posició que hem pactat a la comunitat educativa i realment plantejarem totes aquelles qüestions que són necessàries tenir en compte si volem una apertura cap a aquesta nova normalitat que serà complexa. El curs 2021, ja he dit moltes vegades, no serà un curs normal. Ens estan parant per això i per això també demanem tota la complicitat de la comunitat educativa. Moltes gràcies.